arrel d'aquesta primera col·laboració en els premis, vam poder estudiar bastant totes les propostes que es van proposar i vam fer una anàlisi en el qual vam poder detectar punts a millorar, però també punts a compartir, bones pràctiques que després, un cop detectades, vam estar pensant de quina manera podíem compartir aquestes bones pràctiques i per altra banda, aquestes coses a millorar amb tota la comunitat d'M-Schools. I és per això que hem generat uns materials, que són els que explicaré jo avui ara, i que els hem posat a la vostra disposició, crec que els han enviat en els mailings i també els trobareu tots a la web de la convocatòria d'enguany. I són els que explicaré jo ara. El primer dels que parlaré és la proposta educativa. I és que us proposem que expliqueu la vostra experiència des del punt de vista del professorat, el projecte, el que heu treballat amb l'alumnat. Crec que tenim una imatge per poder mostrar aquesta proposta educativa. Així és com la trobareu a la web i si entrem ara a la proposta veureu que us proposem que ens expliqueu algunes coses. Us proposem que ens expliqueu el context del vostre projecte, com s'encaixa amb l'eix, la justificació, quins objectius didàctics heu treballat amb l'alumnat, quines competències i quins continguts, quines metodologies, és a dir, de quina manera heu treballat amb el vostre alumnat, també que ens expliqueu quines activitats els heu proposat dins del projecte. També que ens expliqueu quines innovacions docents esteu aplicant en el vostre projecte perquè volem que aquest document serveixi d'inspiració per altre professorat, que tothom pugui fer servir la vostra experiència, aplicar el que cregui convenient i, en definitiva, crear un espai de compartició. Per últim, també volem que ens expliqueu quin impacte ha tingut fer aquest projecte dins el vostre centre educatiu i quin impacte ha tingut en l'alumnat i també que ens expliqueu de quina manera heu avaluat el vostre projecte. Aquest és el primer material del qual us volia parlar, però l'anàlisi que vam fer també ens va servir per, com us deia, detectar coses que volíem compartir amb tots vosaltres i per això vam crear dues infografies. Una es diu 15 recomanacions per guanyar els M-School Awards i l'altra 15 recomanacions de coses a no fer per guanyar els M-School Awards. Si ens fixem en la primera, crec que també la podem veure, també la trobareu a la web, podeu veure que és un compendi de coses que hem trobat que us poden ajudar a treballar amb el vostre alumnat i també coses que podeu revisar a l'hora de presentar la vostra proposta. Perquè tot això parteix, com us deia, de l'anàlisi de totes les propostes que vam poder revisar l'any passat. Jo us volia, com no puc explicar-vos els 15 punts, us n'he destacat 5 de cadascuna. Si comencem per aquesta primera de les 5 recomanacions per millorar la proposta, primer voldria destacar les dues primeres, que és que fomentem que el repte estigui vinculat a l'entorn i, per altra banda, en el mateix destacat vull posar també que impliqueu el vostre alumnat en l'elecció del repte. Per mi estan relacionades aquests dos primers punts i és que és molt interessant que fem que l'alumnat participi activament en l'elecció del repte i que aquest repte estigui vinculat al seu entorn més proper. Us proposem, per exemple, cadascun, si us poseu a sobre, si entreu a la infografia a la web, veureu que us apareix un petit text explicatiu i, per exemple, aquí us diem que feu un treball de camp dins del vostre barri, una anàlisi de notícies, debats a classe. L'objectiu és que trobar aquest repte sigui un treball conjunt de tota la classe. Una altra cosa que us volia destacar és que feu valer l'estètica i el toc personal del vostre projecte. Que fer això farà que el vostre projecte sigui únic i farà que destaqueu. I d'aquesta manera podeu treballar la part més creativa amb l'alumnat i els podeu proposar que treballi sobre l'estil gràfic de tota la seva proposta de forma transversal.
Un altre punt que vull destacar és el número 10, que és guia l'alumnat a l'hora d'explicar les qüestions tècniques. El Jordi ens ha parlat del document en el qual us demanem que expliqueu les qüestions tècniques del projecte. És un registre en el qual l'alumnat potser no està tan acostumat a fer servir. Per tant, és molt interessant que els guiem i que revisem aquesta part del seu projecte. No oblideu els aspectes formals, el número 12, és una cosa que se'ns pot passar per alt si en l'últim moment a l'hora de lliurar, però és una mostra de qualitat del vostre projecte. Assegureu-vos que feu una revisió formal, l'ortografia, és molt important la infografia, però també que visualment no hi hagi coses desformatejades, per exemple, que tot sigui molt coherent i molt cuidat. I l'última que volia destacar de la infografia de coses a fer és justament aquesta última part d'inspirar altres educadors, de la proposta educativa. Volem que expliqueu, que compartiu amb la comunitat què heu fet amb el vostre alumnat i que serviu d'inspiració per la resta de la comunitat. Si ens passem ara a la infografia de coses a no fer, que ja veureu que està en vermell, per cridar més l'atenció, els dos primers punts que hem proposat estan molt relacionats amb els dos primers punts que he comentat de l'altra... Són una mena de mirall de l'altra infografia. I fan referència també a com triar el repte. Us proposem que busqueu un repte real, que solucioni un problema i que també feu una mena que feu bullir l'olla amb la vostra classe. Per això us diem, no us quedeu amb la primera proposta, treballeu aquest tema amb l'aula. El número 4 és el següent que us podem proposar i és no ompliu el formulari empreses. Aquest us el demano jo molt, per favor, perquè és la vostra via d'entrada, és les persones que es revisaran la vostra proposta. Assegureu-vos que es pot entendre el treball que heu fet l'alumnat, quin és el producte final, per exemple, una mica quina feina heu fet de forma breu amb el vostre alumnat. Cuideu el formulari, que ja, com ha dit el Jordi, l'heu d'omplir vosaltres. El número 5, no presentis materials que no es demanen a les bases. No sobrecarregueu la vostra proposta, és un altre dels punts, però sobretot no lliureu res que no es demani. Reviseu bé les bases per veure què heu de lliurar en cadascun dels casos. El número 6, no lliuris materials amb qualitats desiguals. Abans us comentava sobre l'estètica i és molt important que cuideu l'estètica en tots els materials que lliureu perquè compta en tots els materials, en realitat. I per últim us vull destacar el número 15, no aportis materials difícils de llegir o visualitzar. Sembla també obvi, però ens ho trobàvem. Imatges, captures, que no es veia bé i a vegades eren coses importants, que era important que les poguessin veure. Per tant, assegureu-vos també d'aquest aspecte que al final és un aspecte formal també. I fins aquí acabarien els meus destacats de les dues infografies. Llavors, ara, com a última part meva, passaré a respondre a algunes preguntes que heu enviat. La primera pregunta en la qual em vull fixar és quin és el nivell en el que hem de presentar la nostra proposta. Nosaltres us hem fet aquestes infografies perquè pugueu millorar la feina que feu amb l'alumnat, el producte final i tot el projecte en general. Però sí que us volem explicar que no busquem propostes perfectes, sinó pràctiques significatives reals amb sentit, que tinguin impacte dins de la vostra aula. Valorem la qualitat, el rigor, la manera com ho expliqueu a la proposta educativa, per exemple, i si voleu fixar-vos exactament en com valorem el vostre projecte, entre els materials que trobareu enguany de l'M-Schools, trobareu un PDF on estan els criteris de valoració desglossats, que és un document molt llarg que ara no tindria temps tampoc de poder-lo revisar. Llavors, una altra pregunta, per on podem començar a presentar la nostra proposta? Jo us diria, comenceu revisant les bases i com deia el Jordi abans, mireu bé quins materials heu de lliurar per la tecnologia amb la qual escolliu treballar amb el vostre alumnat. Feu servir la plantilla
que us hem preparat perquè expliqueu la vostra proposta. Tingueu en compte les infografies, també, si voleu, per treballar amb el vostre alumnat. I també, una vegada ja tingueu dissenyat el vostre projecte o en el moment en el que estigueu muntant, mireu-vos també la part del formulari en el qual el lliurareu, perquè veureu totes les coses, allà està posat tot el que s'ha de lliurar. La següent pregunta, quantes pautes per saber què és el que més es valora dels projectes? Molt bé, en concret, tingueu en compte que els criteris de valoració, que també estan al document del qual us he parlat abans, destacaríem que valorarem l'impacte real que tingui el vostre projecte, la claredat en la descripció dels documents que lliureu, el rol actiu de l'alumnat, l'ús significatiu de la tecnologia, que el Jordi també comentava abans, que la tecnologia ha de tenir un ús molt significatiu dins del vostre projecte, la coherència amb l'eix triat i la transferibilitat, aquesta paraula em costarà, a altres centres, que també parla del que us deia de servir d'inspiració per la comunitat. Ens pregunten quines mides ha de tenir la memòria. Això ho teniu especificat a les bases i en el cas de la proposta educativa, no ho he dit, però en l'inici de la proposta ja posa que em sembla que són 10 pàgines per explicar la proposta educativa. Una altra pregunta que ens han enviat és si el pòster és un requisit d'entrega o va a la fira directament de finalistes. El Jordi, quan hem repassat amb el Jordi els materials a lliurar, enguany no hi ha el pòster i si no m'equivoco es demanarà als finalistes que vagin directament a l'acte final d'enguany de Schools. I l'última pregunta ja la podríeu respondre tots vosaltres perquè hem insistit molt en aquest tema, és si la tecnologia ha de ser l'eix de la proposta o pot ser un complement. Com ja ha dit el Jordi anteriorment, heu de centrar la vostra proposta en un dels eixos del concurs i després la tecnologia ha de tenir un paper central en el vostre projecte i significatiu.